A dues passes de l'estiu, en plena brisa primaveral, s'ha desenvolupat la darrera estació d'enllaç, ni més ni menys que la platja, a la llum de les torxes. Un ambient càlid per a viure aquest taller de pregària organitzat pels joves de la Sagrada Família, del pare Manyanet i els franciscans. Tots ells van conduir la xerrada inicial. L'objectiu? Aprendre que en qualsevol lloc, ja sigui enmig de la platja, és possible connectar amb Déu. I així va ser. Sentats sobre les tovalloles, els joves van passar la vetllada entre converses i debats, que a mesura que van enfosquint es van engrescant amb més gent. La propera trobada estacionarà el mes de maig, amb un concurs de música cristiana que vestirà rap, rock, pop, hip-hop, heavy i tot tipus de modalitats, amb les quals es retaran els diversos joves que hi vulguin participar.